A ver, ¿cómo era su temporada y quiénes perspectivas de Apple la equipe? Bueno, aquí esta temporada, el resumen es muy fácil porque su equipo, su único objetivo era salvar la categoría y bueno, més d'un mes d'antelació han salvat la categoria perquè la segona volta no ha estat la que ens hagués agradat, però ja quan dos punts és difícil fer entendre a la gent que bueno, cal de competir, que has d'intentar quedar el més allà possible, però bueno, content perquè som un grup que aquí no cobra ningú res, jugadors que feina, deixen la feina per venir a entrenar i molt content. La pregunta que em fas de cara a l'any que ve, pues, sincerament, bueno, no he xerrat amb el club perquè tampoc tenim pressa. Bueno, veurem la postura del club i després decidirem si els jugadors, si volen quedar, si volen quedar i decidirem si seguim una temporada més. El resum d'avui del partit, ja que el Sant Cadet se jugava a no baixar, ha finat a baixar, com has vist el partit? Bueno, jo som un entrenador que he estat també jugant a la darrera jornada i evidentment és difícil. Difícil quan tu no et jugues res i l'equip contrari se juga tot, és difícil, però evidentment nosaltres hem competit totes les jornades, vam competir dins camps que nosaltres a lo millor no jugàvem res i ells jugaven alguna cosa, però jo li he dit a Isidro, jo crec que no li hem faltat el respecte, hem competit i bueno, és que tenia que guanyar el seu clavera i nosaltres, evidentment, jo no conec a ningú que se deixi perdre, nosaltres pues, hem empatat i me sap molt de greu per el seu clavera perquè l'entrenador del seu clavera és un bon amic meu i jo crec que han fet una feinada.